Vine a comprar coca per tu i el teu fill. A 1,50 € compraràs, que a l'espai aniràs. Com a 2/4 de 100, berenars aconseguiràs i un somriure tindràs. A la porta del pavelló i la farmàcia de Besalú, es de 6è i el seu berenar, el millor que hi ha. Coca i xocolata, coca i xocolata, coca i xocolata, coca i xocolata, coca i xocolata.